Per mi és la planxa ben calenta, sal gruixada. Quan la sal comença a saltar, comença a fer crosteta, s'hi tira. La sal comença ja a quedar marroneta, volta, 2 segons i menjar. I una picada de julivert per sobre. Per nosaltres, com menys la cuguem, millor. Quan li dan molta cocció, la gamba de soja per nosaltres perd gust i no és el mateix. És un producte molt fort, molt bo de pelar, li pot donar molta feina, diguéssim, pot donar bastanta cocció, aprofita bé els peix escats per fer un bon brou, diguéssim, s'aprofita molt. És molt delicada i s'ha de tratar amb molta cura, s'ha de respectar el tema de que és un producte que té molta d'aigua, és molt saborós, però en el mateix temps aquesta aigua si se perd, perdem tot el sabor i perdem la textura de la gamba.